Bàsicament aquest és un quadre que has d'anar des d'una profunditat molt bèstia, has d'anar venint a base de volums, a base de potència visual, perquè per equilibrar aquest quadre necessites crear un volum a una banda, un volum a una altra. Per exemple, si això en vez de ser negre fos blanc, aquest quadre el descompensa, aquest quadre el podries tombar, podries arribar a blocar. I centrar l'empaire és una cosa molt complicada, perquè saps que quedarà centrar l'empaire, però la resta dels edificis t'han de fer l'obliquitat de la vista. Ni la d'una càmera ni forçar que baixin recte perquè és irreal. Si els edificis baixessin recte, tu quan visualment puges a l'empaire, veus, et quedes fixat aquí i veuràs la resta que s'atobren. Però l'ull és oblic, la vista la tenim mal feta. I bàsicament és això, i centrar l'empaire és un risc molt bèstia, perquè dic, si no compenses, hi ha un moment que el quadre se't pot arribar a tombar, pots arribar a fotre potes a l'aire. Bueno, però de fet, aquí l'experiment aquest aquí és un experiment que està provat. Sí, està provat, l'únic que necessites és equilibrar a base de... És a dir, no arrisques, en el sentit que saps perfectament on acabaràs quan jugues amb l'espai, amb l'Empire No, al mig. amb l'empaire saps que això sí que estarà treballat, saps que visualment serà potent, però la resta has d'aconseguir que et creï tot una dinàmica de joc. Que no se te'n vagi ni per una banda ni per l'altra, pots equilibrar l'altre edifici, pots equilibrar la llum de color. Bàsicament és buscar un equilibri que costa molt de compensar. El que costa més a un quadre és això, compensar l'equilibri, que no el acabis tombant un quadre ni t'acabi caient sol.